Molt bona vesprada a totes i tots i bueno, comencem en este ple extraordinari. Bueno, primer que res, disculpar la no assistència del regidor Paco Estellés i la resta estem tot el món i començaríem en l'ordre del dia d'avui. Primer, igualment, com tots els mesos, donar la benvinguda a la Fundació FESOR que farà traducció en llengua de signes. El primer punt de l'ordre del dia és de secretaria. Es tracta de l'aprovació, si escau, de l'acta anterior de la 14/2019 del 10 de desembre. N'hi ha alguna qüestió que dir sobre l'acta per part d'algun grup? Vale, això és la donem per aprovada per unanimitat. I passem al punt número 2 d'interior i personal. És l'aprovació de la plantilla de personal i relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Paiporta per a l'exercici 2020. Senyora secretària. La proposta està dictaminada per la comissió informativa corresponent i és aprovar inicialment la plantilla de personal i la RPT de l'Ajuntament per a l'exercici 2020 en les modificacions respecte a la plantilla aprovada en 2018 indicades en l'informe de personal i secretaria de data 2 de gener de 2020 que seran diligenciades després de l'aprovació, en el seu cas per la secretaria municipal, amb el contingut de la documentació que obre l'expedient administratiu. Segon és ordenar la publicació de la plantilla de personal en el BOP, concedint el pla d'al·legacions i entendre definitivament aprovats els documents objecte del present dictamen en el cas de que en el pla concedit per a ell no se presenten al·legacions. Vale, moltes gràcies. Té la paraula al regidor d'Interior i Personal, Vicenç Iscar. Sí, gràcies, alcaldessa. Bona vesprada a totes i tots. Bueno, en quant a lo que és la plantilla, en l'informe que s'adjunta a l'expedient, se informa de que figuren 5 places d'oficial de policia en grup B que s'han modificat de grup C1 al B. Això es va passar per la mesa de negociació del mes de desembre. S'informa també que la plaça d'inspector de la policia local en segona activitat queda incluïda en el lloc on estava en exercicis anteriors. També que s'incluïix en la plantilla la plaça de tècnic d'igualtat, encara que com que ja estava no varia econòmicament. I també se fica en el seu lloc la plaça de tècnic economista del grup A1, que passa d'administració general a administració especial per ser esta la seva correcta naturalesa, de conformitat amb l'expedient de creació i provisió de dicha plaça. En el punt 4 de l'informe se destaca que s'ha adequat el número i ubicació de les places de conserges notificadors i personal subaltern. I en el punt 5 se destaca la inclusió en la plantilla de 2 periodistes i una auxiliar d'alcaldia segons l'acord de ple del dia 9 de juliol del 2019. Per una altra banda, tenim la relació de llocs de treball, que la variació al respecte de la relació de llocs de treball que teníem abans és el tema de lo dels 5 oficials de policia que passen del grup C1 al grup B. Una altra banda, la relació de llocs de treball és la mateixa que teníem en eixa modificació. Vale. Alguna paraula? Una paraula? Vale, pues passaríem a l'aprovació del punt. Vots a favor de la proposta, vots en contra, abstencions. Vale, pues queda aprovada amb els vots de Compromís, Partit Socialista i Ciudadanos i les abstencions del Partit Popular. Molt bé, el punt número 3 d'Hisenda i Administració General és l'aprovació del pressupost de l'any 2020. Senyora secretària. Sí. Bueno, també està la proposta dictaminada per la Comissió Informativa d'Hisenda i és aprovar inicialment el pressupost per a 2020 i el resumen per capítols és el següent. Tenen el quadre en la proposta que l'han pogut veure i el resumen és el pressupost de despeses i el de gastos el consolidat són 15.900.294,73 €. Segon és aprovar inicialment les bases d'execució, segons apareixen redactades en la proposta formulada, exposar al públic en el pressupost municipal les bases per plaç de 15 dies hàbils comptats des del dia següent al de la data de publicació en el BOP.
Durant aquest plaç, durant aquest termini, poden ser examinats i s'admitiran les reclamacions i suggeriments davant del ple de l'Ajuntament, les que puguen presentar-se per als legítims i especificats subjectes segons l'article 1 del número 1 de l'article 63 de la llei 7/85, reguladora de les bases del règim local. En relació amb l'article 170 del Real Decret Llei 2/2004 de 5 de març, que és la llei reguladora d'hisendes locals. De l'anunci de referència també es fixarà en el tauler de dictes de la Casa Consistorial. Quart, si dins del termini d'exposició al públic no s'hagueren presentat reclamacions contra el pressupost i les bases d'execució, se considera definitivament aprovat el pressupost automàticament sense necessitat de prendre nou acord plenari. Entonces bastarà que per l'alcaldia presidència es dicte resolució declarant les aprovacions definitives automàtiques i publicant-les en el BOE de la província en el tauler de dictes. Cinquè, remitir-les amb dues còpies del pressupost municipal a l'administració de l'Estat i a l'administració de la Comunitat Autònoma Valenciana i facultar a l'alcaldessa presidenta per aportar a termini tot el que s'acorde disposant el que farà falta. Molt bé, moltes gràcies. Tindré la paraula a Pep Val per a explicar la proposta. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bona nit a tots i a totes. Els pressupostos que avui portem al ple per a la seva aprovació consoliden les polítiques progressistes i de rescat de persones encetades al 2015 i augmenten recursos cap a la protecció del medi ambient, que són fonamentals per a combatre els efectes del canvi climàtic i un dels compromisos del nostre pacte de govern. Els pressupostos són la traslació a xifres d'unes prioritats polítiques que compartim els dos partits de l'equip de govern. Hem posat per davant de tot l'interès general de les persones, l'horitzó de la justícia social, del respecte al medi ambient, la lluita contra el canvi climàtic i el benestar animal. Sempre hem tingut les prioritats molt clares i aquestes prioritats estan clarament marcades en aquests comptes que celebrem haver consensuat. Per això, vull fer-vos un agraïment a vosaltres, companys i companyes, al que sou nous i als que ja coneixíem de la legislatura anterior. En xifres, el compte municipal per a 2020 ascendeix a 15.294, com ha dit la senyora secretària, el que suposa 1,2 milions més que en els últims pressupostos del 2018. Un dels motius és l'actualització de salaris i la contractació de més personal per a millorar els serveis a la ciutadania. En aquest pressupost hi ha un augment de la previsió d'ingressos per la bona marxa de l'economia en un 8,42%. Aquest augment es produeix mantenint el deute de l'Ajuntament a zero des de l'any 2016, amb un període mitjà de pagament a proveïdors en xifres rècords de manera continuada en els últims trimestres. El motiu és que s'ha recaptat en l'any 2019 més del que s'havia previst inicialment i, mantenint el principi de prudència que es diuen els tècnics, es recomanen mantindre un increment que, encara que siga major, que siga molt, molt prudent respecte al pressupost anterior. Però bàsicament l'augment ve condicionat per l'increment de la participació dels tributs de l'Estat segons les entregues del 2019. Amb totes les limitacions marcades per la regla de despesa, amb l'increment dels ingressos hem pogut augmentar la despesa en diverses àrees per tal d'atendre a les necessitats detectades per aquest equip de govern. Hem de recordar que des del pagament de tots els deutes de l'Ajuntament als bancs, la partida destinada a pagar interessos es poden dedicar íntegrament a la ciutadania i a inversions. L'últim any en què varen pagar aquests interessos, la xifra superava 300.000 euros. Des del 2016, aquesta quantitat ja no va a mans dels bancs, sinó que la destinem a servir a les persones. Per això és important gestionar de manera responsable i mantindre el deute a zero per tercer any consecutiu. Es consoliden les aportacions a l'emergència social, que augmentarem en el 60% en el 2016 i que per a 2020 es destinen 335.000 euros. Tot això amb els increments dels beneficis socials de la implantació de la Renda Valenciana d'Inclusió de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, ficada en marxa de manera progressiva en els últims anys. Continuem, per tant, prioritzant els recursos destinats a les persones més necessitades, però també augmentem les partides de programació cultural, de joventut, d'ocupació i d'educació.
Destaquem, a més, en compliment amb la declaració d'emergència climàtica aprovada a setembre per tots els grups municipals d'aquest ajuntament, la destinació d'inversions per valor de 130.000 euros per a implementar el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que aposta per la reducció d'emissions en la millora de vies públiques, i un pla director de l'arborat municipal enfocat a conservar i millorar el patrimoni arbori de Paiporta i un augment d'espais per a l'aparcament. Per partides, destaquem el pressupost que presentem, l'augment del 93% en activitats de joventut, un increment del 47% en programes mediambientals, un 34% d'augment en la programació cultural i una pujada del 7,5% per a programes de majors i benestar social. S'augmenta el personal en urbanisme amb la previsió d'un programa per a incorporar un enginyer, enginyera industrial. En aquest ajuntament ja havien treballat dos enginyers industrials. Crec recordar que l'últim se va jubilar en el 2009 i des d'aleshores només que tenim un treballador, un enginyer industrial en l'ajuntament. I és un dels tants departaments que és imprescindible ampliar per la càrrega de treball continuada. I en benestar social, la incorporació d'un assessor jurídic. Es consoliden les partides tan importants com benestar social i educació amb el mateix import per al manteniment de centres educatius. Tot i això, de participar en el programa de la Conselleria d'Educació per a la renovació i manteniment dels centres educatius edificant, amb la previsió de la reforma del Jaume I ja aprovada i les pròximes en les que s'està treballant en el IES La Sénia i el CEIP L'Horta. Dins de les nostres possibilitats comencem a revertir la falta de personal que l'Ajuntament ha agreujada per les retallades de l'últim govern del PP que afecta àrees tan sensibles com benestar social o l'escola d'adults. Recordem que durant els 8 anys del govern del Partit Popular, l'Ajuntament va perdre 22 places del personal, el que va provocar una càrrega de treball de vegades impossible d'assumir i que es complicava molt quan en algun departament hi havia baixes mèdiques. Aquest pressupost d'increment d'inversions i ampliació de personal es durà a terme amb els impostos congelats des del 2015, amb els comptes sanejats i sense deutes en els bancs. És important que aquestes dades les repetim tantes vegades com siga necessari. Sense pujar impostos estem augmentant inversions. Estem cobrint necessitats bàsiques de les persones i estem augmentant la incorporació de més personals per als serveis de la ciutadania. Per últim, destacar l'increment del 20% del pressupost de l'empresa pública Espai perquè necessita de majors recursos per a millorar la neteja i augmentar la qualitat de la gestió. S'augmenta en 335.000 euros l'assignació a Espai, justificada bàsicament per la contractació de més personal per a millorar el servei de la ciutadania. En jardineria, neteja d'edificis i neteja viària, en obres i manteniment d'instal·lacions, però també en augment i millora dels mitjans que s'utilitzen amb les noves màquines agranadores que començaran a circular en el primer trimestre del 2020 i l'augment del baldeig dels carrers del nostre poble. Es contractaran més persones per al servei de neteja d'edificis, per les necessitats que en alguns centres educatius tenen i també per la posada en marxa de noves activitats en edificis de l'Ajuntament com el viver d'empreses que ja ha començat a funcionar. S'augmenten les persones en el servei de jardineria, en obres, amb una persona per cada departament, una persona en neteja viària i tres persones per a donar suport al servei de replega de trastos i mobles vells, de baldeig i de rec, així també com l'ampliació d'una persona conductora de camions. En total, un augment de 9 persones que amplien i reforcen els serveis de l'empresa pública que, conjuntament amb la consolidació de programes de reforç de la plantilla amb 7 contractes de 3 a 6 mesos que es fan per a èpoques estivals i suplències per vacances, milloraran sensiblement l'eficàcia d'Espai. És un pressupost que aposta per nous i millors serveis a la ciutadania, per inversions no faraòniques però imprescindibles per a Paiporta, pel manteniment dels edificis i instal·lacions municipals. Per acabar,
agrair a les companyes i companys de l'equip de govern que demostren la seva responsabilitat en la priorització de les necessitats que de veïns i veïnes de Paiporta, i especialment a la senyora alcaldessa per a la seva doble funció adquirida en aquesta nova etapa d'alcaldessa i també de regidora d'Hisenda. Gràcies a totes i a tots per la vostra disponibilitat per a solucionar els problemes que van sorgint dia a dia. Moltes gràcies, company. Me demana la paraula la regidora del grup socialista, si vos sembla que canviem l'ordre per a ser proposta de l'equip. Vale, pues tindria la paraula Maribel Albalat. Bona nit, gràcies senyora alcaldessa i gràcies per cedir-me el torn. Pensé que pot ser una intervenció complementària. I avui l'equip de govern progressista de Paiporta presentem els pressupostos pel 2020 per a l'aprovació d'aquest plenari. Són uns pressupostos socials, sostenibles i que posen per davant de tot el benestar de la ciutadania del nostre poble. Hem fet una revisió ajustada de l'estat actual del pressupost, la seva execució. S'han marcat objectius i en aquestes premisses hem ajustat les partides del nou pressupost per poder abordar els reptes d'esta legislatura. Tenim dos objectius prioritaris, que són el benestar de les persones i preservar el medi ambient. Volem que les paiportines i paiportins visquen el millor possible, cuidant tant el seu àmbit personal, familiar i social, com també cuidant el seu entorn. El benestar de les persones ja l'estem garantint amb l'increment de l'equip de benestar social la legislatura anterior i consolidant ara aquest equip on psicòlogues, educadores, treballadores socials velen per la ciutadania. També, com no, mantenim les polítiques d'igualtat i de prevenció de conductes addictives i la partida d'ajuda d'emergència per a les persones que més ho necessiten. La proposta de pressupost per 2020 que avui presentem confirma aquests preceptes que ens hem marcat, tot dins de la nostra responsabilitat de fer la millor gestió possible de recursos municipals i atenent a totes les obligacions que té la nostra administració pública. Hi ha dos increments al pressupost que per la seva quantia s'han de destacar en primer lloc. El primer increment destacat és l'augment en el capítol 1, debut sobretot a l'increment salarial anual del personal de l'Ajuntament. I donat que arrosseguem el pressupost de 2018, hem hagut de calcular un increment de 2 anys. Fer esta pujada és preceptiu. És el que tenen reconegut les nostres treballadores i treballadors. És el que es mereixen per al seu treball i així el pressupost queda reflectit. També creix la dotació del fons de contingència en previsió de l'augment de l'IPC. El segon gran increment que vull destacar és l'augment significatiu de l'aportació municipal a l'empresa pública Espai. Hem augmentat un 15% el seu pressupost. Això se materialitzarà en un increment necessari de personal i una millora dels serveis per a neteja viària, d'edificis, obres, jardineria. Els motius d'esta pujada són, com no, el creixement poblacional de Paiporta, però sobretot volem i podem invertir més recursos per tindre una Paiporta més verda, més neta i més sostenible. Paiporta és la seva gent i també és el seu territori. I territori sols tenim un i l'hem de cuidar. A l'octubre vam declarar l'emergència climàtica. Els indicadors són clars. Hem de reduir la petjada energètica si no volem que les generacions posteriors acaben pagant l'abús que fem del nostre entorn. Bona part de les mesures ja s'estan abordant. Hem reduït les despeses energètiques, hem invertit en mitjans de transport menys contaminants, però hem de seguir treballant. Per això, perquè també volem una Paiporta més verda, per això també hem destinat una partida important per pla d'arbrat, així que abordarem la regeneració paisatgística dels nostres carrers i places. La bona gestió té els seus fruits. Hem aconseguit consolidar un estalvi general en la nostra administració local. La transformació sostenible efectuada cap a l'administració electrònica ens ha permès, per exemple, obtindre un estalvi respecte a l'anterior pressupost del 6% en administració general. Tota aquesta gestió eficient ens permet poder destinar més recursos
als programes per a les persones, perquè això justament és el que fem en este pressupost. Hem incrementat molts programes i activitats dirigides a la ciutadania, als paiportins i paiportines. Hem incrementat un 35% el programa de tallers per a persones majors del nostre poble. Ja és hora de que cuidem a les persones que ens han cuidat tota la vida. També creix el pressupost de joventut un 50%, duplicant-se els recursos per a les seues activitats. Mantenim les inversions en educació, com no, i millorem els serveis i programes educatius. I com no, també apostem per la cultura. Una societat amb cultura és més lliure, més crítica i amb major implicació ciutadana. S'incrementen significativament les partides destinades a activitats culturals, tant a l'auditori com al museu o la biblioteca, perquè volem augmentar la programació cultural amb activitats que arriben a tota la població, grans i xicotets de qualsevol condició. Volem obrir el ventall d'opcions culturals diverses i variades per a tots els gustos, interessos i inquietuds. Anem a fer també una aposta per millorar l'accessibilitat de la ciutadania en l'administració local. Millorarem i crearem noves ferramentes per a fomentar la participació dels paiportins i paiportines en les decisions que afecten a la política local i consolidarem la formació i assessoria de les nostres associacions locals, tan importants per nosaltres i per Paiporta. I justament per la importància que li donem a les associacions del nostre poble, hem revisat i augmentat les subvencions que anualment els otorguem. Les nostres falles, que realitzen activitats tot l'any, no sols en falles, on tantes famílies paiportines acudixen i disfruten i col·laboren i dediquen tantes i tantes hores, mereixen el nostre reconeixement. Després de molts anys, sense modificar les aportacions que reben, anem a duplicar-les, les subvencions que rep cada falla per financiar les seues activitats. També volem donar suport als nostres comerços, motors de l'economia local i de la vida del nostre poble, així que augmentem la subvenció a l'Associació de Comerç en 3.000 euros. I se creen tres noves subvencions, nominatives a entitats de Paiporta, com són Interampa, nova federació d'AMPES de centres educatius, les noves ames de casa, amb tota la labor que fan pel benestar de les dones paiportines, i a l'Associació del Carrer de Sant Francesc, amb una llarga trajectòria treballant i col·laborant pel seu barri. En definitiva, esta és la proposta de pressupost pel 2020 de l'equip de govern progressista de Paiporta. Són uns pressupostos socials, sostenibles i que posen per davant de tot el benestar dels paiportins i les paiportines i del seu entorn. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Paraules, Vicente Ibor. Gràcies, alcaldessa. Bueno, la verdad es que cada año nos sorprende el equipo de gobierno autodenominado progresista con la descripción de un presupuesto cada vez mejor, un presupuesto que además mantiene una ciudad idílica que se debería llamar Jauja más que Paiporta, porque todo funciona perfectamente bien, las calles están limpias, se protege el arbolado, los jardines están maravillosos, no hay ratas, no hay cucarachas, no hay plagas, todo va fenomenal y además trabajan para las personas, para el progreso y para la justicia social. Desgraciadamente, si analizamos lo que ha pasado los últimos 5 años de acuerdo de gobierno, menos los 6 meses juntas de elecciones que ustedes rompieron y no aprobaron el presupuesto del 2019 por las razones que ustedes en su día argumentaron, de mala gestión, por cierto, pero en su día eso y eso lo marcamos dentro de un discurso preelectoral sin más. Bueno, lo bien cierto es que el resultado de los 5 años de gobierno, entre comillas, progresista, no es ni mucho menos el que se plantea en estos momentos, ni se prevé, desgraciadamente, que sea en el siguiente año, si continúan estas políticas que ustedes están desarrollando en Paiporta. Y voy a intentar analizar brevemente el presupuesto, el proyecto de presupuesto para el 2020, que ya anunciamos que vamos a votar en contra, porque entendemos que contiene determinados errores inasumibles, determinados gastos inasumibles y determinadas partidas que no nos cuadran en absoluto. En primer lugar, ustedes sacan pecho de que incrementan el capítulo 1, el gasto de personal, como si la panacea de la prestación de los servicios del municipio sea aumentar el gasto de personal.
hay multitud de estudios económicos de administraciones públicas y concretamente entidades locales que señalan que un gasto de capítulo 1 en personal que mantendría en el futuro los servicios, las condiciones económicas y la prestación adecuada en general de los servicios municipales tendría que rondar sobre el 38% de la totalidad del gasto del presupuesto. Pero ustedes tienen un gasto en personal del 50%. Fíjense, desde el último presupuesto de los gobiernos del Partido Popular, que fue el del año 2015, ustedes han incrementado 1.510.550 euros el gasto en personal, en capítulo 1. Pero es que respecto al último presupuesto que ustedes fueron capaces de acordar, es decir, del año 2018, el incremento es de 723.809,91. Estamos hablando de un extraordinario incremento en gasto de personal exclusivamente. Evidentemente, el Boletín Oficial del Estado durante estos dos años tiene previstos una serie de incrementos y actualizaciones, pero es que los incrementos están hablando entre un 1,5 y 0,25% para el 2018 y el 2019 otro 2%, con lo cual, en todo caso, la actualización prevista en la legislación no debería exceder en ningún caso del 4%. Sin embargo, ustedes no lo han tenido en cuenta. Pero es que no solamente tenemos esta previsión del gasto de 8 millones de euros en personal, 8 millones de euros, sino que además ustedes efectivamente en el fondo de contingencia prevén otros 170.000 por si hubiera que actualizar a lo largo del año las retribuciones con el IPC o con el índice que correspondiera. Es decir, que estamos hablando de que se ha disparado de forma absolutamente exponencial el gasto en personal, lo que desgraciadamente no se percibe en modo alguno como un incremento en los servicios. De ninguna manera, solamente hay que atender a la gente por la calle cuando nos comentan lo que pasa cuando llegan a este ayuntamiento. Pero claro, si analizamos el detalle del incremento del capítulo 1, hay cosas que ustedes no han mencionado deliberadamente, pero que a la ciudadanía le llama mucho la atención. Fíjese, dentro del capítulo 1 se incluyen la retribución de los órganos de gobierno. Pues bien, la retribución de los órganos de gobierno respecto del último presupuesto que ustedes fueron capaces de acordar, es decir, del año 2018, que se prorrogó en el año 2019 por la falta de acuerdo del equipo de gobierno, se ha incrementado en un 39%. Es decir, antes solamente órgano de gobierno eran 210.068 y en la actualidad, para este año 2020, nos va a costar 293.038. A lo que hay que añadir otro gasto suplementario, que es el personal eventual. El personal eventual son los enchufados, es decir, los que sin ningún tipo de procedimiento de contratación se eligen a dedo por el equipo de gobierno. Y en este caso, este año hay presupuestados 80.209 euros para personal eventual, que se conforma con dos periodistas, no uno, dos, y una secretaria de la señora alcaldesa, que lo hace, que es también elegida directamente a dedo. No había personal suficiente en el ayuntamiento capacitado, suficiente de capacidad, sino que se elige a dedo. Esos son 80.209,92. Es decir, que tenemos directamente en sueldos, por tanto incluidos en el capítulo 1, en esa, que por cierto ahora sí que cuadra a qué personas venían a rescatar en el gobierno progresista, desde luego algunas han sido muy bien rescatadas, pues estamos hablando de 400.000 euros. Pero no nos quedamos solamente los 400.000 euros de las retribuciones directas, sino que hay determinados concejales que cobran dietas, es decir, que no tienen una retribución, pero que cobran dietas. Pues esas dietas no están incluidas en el capítulo primero, es decir, en ese 50% no está incluido. Pero las dietas ascienden a 83.600 euros, también anuales. Es decir, estamos hablando que hay un incremento desde el último presupuesto que ustedes fueron capaces de acordar hasta este que ustedes han acordado, de 35.000 euros en el año 2018 a 83.600 en el año 2020. Por lo tanto, supone un incremento del 138,86%. Claro, ese dato no lo hemos oído en las explicaciones, no lo hemos visto en la memoria de alcaldía que han aportado al presupuesto, no lo hemos visto en las explicaciones, y bueno, es algo que creo que debería ser explicado para que la gente supiera a dónde va parte del dinero de nuestros impuestos.
pero no mejora necesariamente el servicio. Fíjese ustedes que ustedes han sacado pecho. Estamos hablando todavía de la parte de los gastos del presupuesto, luego entraremos a hablar en el tema de los ingresos. Han sacado pecho de que han mantenido la inversión en políticas sociales, en ayuda social. Efectivamente, los servicios sociales en el presupuesto del 2018 estaban presupuestados en 335.000 euros, con lo cual en estos momentos tiene un 0% de incremento, es decir, se mantiene exactamente igual. Pero esos 335.000 euros han llegado directamente a la ciudadanía como ayudas sociales. Pues el último dato que ustedes nos han facilitado es el estado de ejecución a fecha 31 de octubre del año 2019. Y en fecha 31 de octubre de 2019, a pocos meses de acabar el año, no sé si a final de año se han vuelto locos y han empezado a dar ayudas de forma indiscriminada o de mucha cuantía, el gasto de esos 335.000 euros presupuestados, se gastaron solamente 109.434,89 céntimos. Es decir, que estamos hablando que hay un porcentaje de 2/3 partes del presupuesto que a fecha 31 de octubre, es decir, a 2 meses de la finalización del año, no se habían gastado y, por lo tanto, no habían llegado a las personas, no habían llegado a rescatar a las personas. Pero si el tema de gastos resulta bastante contradictorio y además las explicaciones que recibimos están exageradas en algunos extremos, o sea, se callan lo que se tienen que callar, que es lo que acabo de decir, y se exageran a otros extremos, no es menos el tema de los ingresos. Pero fíjense, voy a retrotraer un momentito al tema de gastos. Por cierto, no nos cuadran los gastos, porque el señor Val dice que se ha aumentado el 20% el incremento SPAI y la portavoz del PSPB dice que un 15%. Bueno, el presupuesto está exactamente, pero los redondeos a veces llevan estas cosas. Lo que sí que está determinado en un porcentaje exacto es que en el programa de juventud se aumenta en el 93% la partida que había antes. Sí, 93%. Es decir, de 15.000 a 30.000 euros. Estamos hablando que ese 93% que en términos porcentuales utiliza el equipo de gobierno PSPB Compromís para sacar pecho, estamos hablando de que efectivamente en el año 2020 se aportan 15.000 euros más para juventud. Absolutamente ridículo para sacar pecho de un 93%. Pero claro, si entramos a hablar del tema de los ingresos, ya se desmonta absolutamente todo el presupuesto. Y se desmonta el presupuesto porque, sin temor a equivocarnos, podemos decir que este presupuesto es absolutamente falso. Es decir, las previsiones que contiene para los ingresos del año 2020 no cuadran en modo alguno con lo que van a ser los ingresos, porque ya tenemos la experiencia de los años anteriores. Y fíjense, aquí se establece un presupuesto con unos ingresos establecidos que se incrementan ligeramente respecto del año anterior. Pero es que la previsión que los servicios técnicos del ayuntamiento prevén para los ingresos al tercer trimestre del año 2019 no son de los 15.900.000 euros que se ha presupuestado, sino que son 20.320.021,58 céntimos. Es decir, bueno, por cierto, en el 2018, ya estamos hablando del 18, la recaudación efectiva, no ninguna previsión, fue de 18.016.935,20. Se alega por parte del equipo de gobierno PSPB Compromís que es un criterio de prudencia, es decir, no, nosotros somos prudentes a la hora de valorar los ingresos y así luego las cuentas salen bien. No es prudencia, es falsear las cuentas, es engañar. Podemos hablar de un margen de prudencia limitado, pero no podemos hablar de 5 millones de euros de margen de prudencia. ¿De qué estamos hablando? Estamos previendo unos ingresos que van a ser muy inferiores a los que realmente se van a producir. Claro, cuando nosotros en nuestro grupo hemos pensado, ¿y esto por qué lo harán? Es evidente, nosotros desde hace 5 años, ya lo empezamos cuando el Gobierno Popular estuvo gobernando, empezamos con toda la crisis que teníamos en ese momento desde 2007 arrastrada a bajar los impuestos, fundamentalmente dos, el IBI y el impuesto de circulación de vehículos. Claro, si los ingresos previstos realmente son 20 millones,
lo que resulta es que por mucho tope de gasto que digan, por mucho plan de estabilidad económica, que por cierto seguro que ahora se suprime, no va a haber estabilidad económica ninguna y los ayuntamientos podrán gastar lo que quieran con el nuevo gobierno progresista, entre comillas, que tenemos en España. Pero dicho sea esto, pese a todas las excusas, lo que el equipo de gobierno no quiere es reconocer que está cobrando de más a los ciudadanos de Paiporta por vía de los impuestos propios, del IBI y del impuesto de circulación. Nosotros hemos dicho desde siempre, desde hace 5 años llevamos repitiendo cada vez que hay un debate de presupuestos, que el nivel de ingresos de este ayuntamiento permite la bajada de impuestos, la bajada del IBI, impuestos que asfixian a nuestros ciudadanos, a los que tienen unas pequeñas propiedades, a los que tienen vehículos, están asfixiando el tema de la recaudación impositiva. Y no son capaces de bajarlo, ni siquiera son capaces de reconocer en un presupuesto cuáles son los ingresos reales de la recaudación de este ayuntamiento. No son capaces de reconocerlo y están deliberadamente falseando los datos para luego, cuando cierre el ejercicio del 2020, diremos qué buenos que somos, qué buena gestión que somos, porque qué buenos gestores que somos, porque somos capaces de tener superávit o remanente positivo. Es absolutamente un presupuesto que no coincide con la realidad. Y por último, solamente hay que pasear por la calle para saber en qué se ha empleado todos estos ingresos, aparte de los equipos de gobierno, del equipo de gobierno, personal eventual, el resto, porque hay un capítulo que es de inversiones. ¿Dónde se ha empleado este dinero recaudado durante los últimos 5 años? Porque el Partido Popular gobernó en Paiporta 8 años. Durante esos 8 años, en cultura, se invirtió, por ejemplo, en un instituto y 3 colegios nuevos: el Instituto Andreu Alfaro, el Rosa Serrano, el Colegio Osías Mas, que se inauguró, y el Colegio Luis Vives. 3 colegios y un instituto. Por ejemplo, se hizo la biblioteca, una biblioteca con 4 alturas, donde está la escuela, la EPA, donde se invirtió en parques y jardines. Cuando nosotros llegamos, después de una etapa socialista muy larga del Ayuntamiento de Paiporta, se regaban con cuba todos los jardines se regaron de forma informatizada, se hicieron muchísimas inversiones. Pero claro, si tan buenos gestores son y tan magníficos son, porque ese personal que están aumentando para prestar esos servicios resulta que sirven para mejorar la vida de los ciudadanos, pues nos damos cuenta que realmente, si valoramos las inversiones, no hay inversiones en Paiporta desde que hay un gobierno progresista, la Generalitat, y un gobierno falsamente progresista aquí. Nos damos cuenta que ni la Generalitat ha sido capaz de invertir en Paiporta lo mismo que hacían antes, ni ahora es capaz tampoco el equipo de gobierno de prever. Por cierto, no hemos encontrado, igual es error nuestro, ningún presupuesto para la restauración de Villa Amparo. Igual es un error, igual está por ahí escondido, no lo hemos visto, pero lo llevábamos todos en el programa electoral, el PSPV y Compromís también, seguramente estará en algún sitio, pero yo no lo he visto y tampoco he escuchado a nadie que hablara de la restauración de Villa Amparo. Y en definitiva nos encontramos con un presupuesto que no concuerda con la realidad, que además no se traduce en servicios. El pueblo está más sucio que nunca, tiene más plagas que nunca, se invierte menos que nunca y las únicas personas que se rescatan son los propios componentes del equipo de gobierno. Por lo tanto, nuestro voto va a ser negativo. Vale, muchas gracias. Mati Cardós, Ciudadanos. Gracias, alcaldesa. Desde el Grupo Municipal de Ciudadanos de Paiporta y en base a la propuesta del Gobierno Municipal para la aprobación del presupuesto general para este ejercicio 2020, una vez realizadas en el poco tiempo que se ha dispuesto en las diferentes partidas del mismo y siendo partidarios de que el mismo podría haber sido participativo entre los diferentes partidos que conformamos esta corporación, cosa que sabemos y entendemos es más bien una utopía, ya que es una responsabilidad directa del Gobierno Municipal. Pero no obstante, queremos hacer saber que desde Ciudadanos Paiporta siempre podrán contar con nuestra colaboración en este sentido, si alguna vez cabe esa posibilidad. Dicho esto y pretendiendo no obstaculizar la gestión de este ayuntamiento, el de todas y todos las paiportinas y paiportinos, desde el Grupo Municipal de Ciudadanos de Paiporta en esta ocasión, nuestro voto será la abstención, manteniendo lo manifestado en la correspondiente Comisión Extraordinaria de Hacienda a la propuesta para la aprobación de los presupuestos. No obstante, y asimismo, manifestar que seguiremos con nuestra labor en la oposición que nos corresponde para velar por un adecuado
por un uso adecuado de los recursos puestos a disposición por este Pleno a su aprobación del Gobierno Municipal. Gracias. Vale, moltes gràcies. Més paraules? Pep Val, per a la rèplica. Sí, de manera breu vull contestar al senyor Ibor. Primer, perquè aquesta prudència que hem marcat m'agradaria que també se la fera vostè adequar i estaria d'acord en que vostè no estiga d'acord o del seu grup, però que diga que són falsetats, pues bueno, me toca dir-li qui està contant mentides des del principi al final ha sigut vostè, va? Vull dir, perquè si és qüestió de dir no és de deberes, no és de deberes, és completament fals. I vostè fa una manipulació interessada dels números, perquè dir que n'hi havia 335.000 euros en emergència social i ara mateixa aplicar que comptablement no s'aplica només que el 50% és falsejar. Agarre vostè les dades del 2018 en una liquidació feta del pressupost del 2018 i sabrà que se varen dedicar íntegrament tots els diners d'emergència social per a les persones que més ho necessitaven. I exactament va passar el mateix enguany, i si vol vostè ser ajustar-se a la veritat, quan estiga la liquidació feta mos fa aquesta crítica en cas de que no siga certa. Però no pot vindre així a contar mentides i dir que comptablement encara no estan les despeses només que el 50%. Val? I és la primera qüestió. La segona qüestió, està vostè faltant a la veritat. Bueno, la qüestió dels pressupostos també és en funció de què és el que heretem i quina és la gestió que està fet en una herència que hem rebut, què és el que se feia en comparació, perquè vostè així avui no porta ninguna proposta, simplement diu que està en contra, punt, això és el més fàcil del món, estic en contra i ja està, i no porta ni una proposta ni mitja. Però és que crida un poc l'atenció que vostè diga que se van a dedicar 80.000 euros per a tres persones eventuals, dos periodistes i una secretària d'alcaldia, quan vostè, el seu equip de govern, quan governava, dedicava únicament en una persona de recursos humans 60.000 euros anuals, en una persona única i exclusivament. A veure, comparem, i digital, era una persona de recursos humans digitals també, val? O sigui que pareix mentira que vostè basa i si vol donar informació perquè no la dona completa. I després, evidentment, n'hi ha un augment de joventut, però també heretarem una situació del seu govern, i és que no n'hi havia ninguna persona que s'encarregara ninguna tècnica de joventut. Ara, afortunadament, n'hi ha una persona tècnica en joventut que i augment. Evidentment, tindre una tècnica i no tindre uns recursos per a poder tirar endavant activitat, hem pogut augmentar en aquest apartat, igual que hem augmentat en uns altres, el que hem pogut, que suposa pràcticament doblar la quantitat que n'hi havia de l'any anterior. Després, a veure, criticar que n'hi ha en diversitat de criteris o els números que nosaltres hem dit en l'espai en concretament del 20 o del 15%, s'explica molt bé perquè els pressupostos estan prorrogats, els pressupostos que teníem vigents eren del 2018 i això no significa que en 2019 no se feren increments, se varen tindre que fer uns increments en personal, se varen tindre que fer unes modificacions de crèdits obligatòriament que va fer que el pressupost que teníem del 2018 se modificara en el 2019. I aquesta ampliació, el que utilitzem les dades del 2018 o del 2019 reals, són les que fan que hi hagi una divergència del, si agarres uns números del 15 o si agarres uns altres del 20. Jo he agarrat les dades del 2018, que és l'últim pressupost que teníem aprovat, i aleshores per això m'he donat. No n'hi ha ninguna divergència de números, únicament que les referències són les que són. I després, a veure, n'hi ha una qüestió que també, i en això acaba, vostè trau en pits de totes les coses que se varen fer en l'equip del Partit Popular, els instituts, la biblioteca, tots en recursos que no eren de l'Ajuntament. Cap dels recursos eren de conselleria, d'unes altres administracions. A veure, les expropiacions que s'han fet durant els 4 anys, val?
han sigut tots en recursos propis d'aquest ajuntament, superior a 4 milions d'euros. Vostè no pot dir que traure cara d'aixes iniciatives i d'aixes infraestructures quan no se feien, si haveren sigut recursos de l'Ajuntament, bueno, pues encantats, però ningú dels que vostè ha comentat, ni el mercat, ni la biblioteca, ni els centres educatius, se varen fer en recursos d'aquest Ajuntament. Al contrari, este Ajuntament tenia, i això sí que són en dades de la liquidació, dedicava a emergència social 300.000 euros i acabava l'exercici no havent executat només que el 50%. Molt bé, moltes gràcies. Més paraules? Maribel Albalat. Sí, m'agradaria contestar al portaveu del Partit Popular. Home, crec que ho he explicat com toca, però bueno, si cal ho tornaré a explicar. He justificat que un dels grans increments, a més del d'espai, era l'increment en capítol 1 degut a un augment del salari, en aquest cas bianual, des del 2018 a 2020. I també és cert que ha hagut un xicotet increment de personal, però és que vostès amortitzaren tantíssimes places que era absolutament necessari. Jo, l'argument de que en menys personal se pot gestionar millor, no sé, igual si contractem superherois i superheroïnes, pot ser, expliqueu-li vostès als treballadors i les treballadores de l'Ajuntament com estaven quan vam arribar, la quantitat de piles d'expedients que hi havia en urbanisme, en benestar social, d'assumptes que no se podien gestionar. Així és que jo confie totalment en el treball del personal de l'Ajuntament i des de luego no s'acaben la faena. Així és que l'increment tant de personal com, per supost, l'increment de la salarial és absolutament necessari. Respecte al que ha comentat vostè de joventut, per nosaltres és important augmentar 15.000 euros en programes, però no hem fet sols això. L'anterior legislatura vam dotar l'àrea de personal per a poder executar aquesta partida, perquè a mi m'agradaria saber quant de pressupost tenien vostès per a joventut, quin personal tenien vostès per a poder dur endavant les propostes de joventut. I també vostè ha fet una al·lusió als impostos i diu que se podrien baixar els impostos i donar els mateixos serveis. Li recorde que tenim un pressupost per càpita dels més baixos de tota la comarca. Pressupost per càpita. I si comparen pressupostos de poblacions de municipis en població similar a de Paiporta, se donarà compte en seguida. Jo penso que els pressupostos són necessaris, entenc que per a vostès no, però per nosaltres entenem que són necessaris i no fem més que mantindre-los per a poder garantir els serveis que necessita la ciutadania. M'ha sorprès que ha tret vostè pit de la inversió que van fer en parcs i jardins, unes inversions que vingueren al últim moment de la legislatura i en plenes eleccions, en plena campanya, com no arribarem teníem tot el poble ple d'obres. Justament quan arribem a campanya, justament els últims mesos es donen compte que s'han de refer tots els parcs de Paiporta. Bueno, dir-li electoralista, dir-li que no vols donar temps abans, digue-li com vulguin. I per anar acabant, ja li ho vaig dir el seu dia, però me torna a sorprendre que faça vostè al·lusió a les retribucions de l'equip de govern i a les dietes. Primer li recorde que les retribucions de l'actual equip de govern són inferiors, en la seva totalitat són inferiors a les que va establir el Partit Popular l'any 2007, on tenien un import total anual de 196.000 euros i ara són de 172.000 amb un major nombre d'hores de dedicació que antes, perquè abans tenia moltes jornades parcials. Recordar-li també que vostè, quan va ser alcalde, sempre va cobrar més que la nostra alcaldessa actual. I li recorde també que ha fet al·lusió a les dietes que cobrem
que cobren alguns, és que no estan lliberats, i que cobren tots vostès també. Ara fan una crítica, però no se oposaren, no se oposaren a aixes retribucions. Li recorde que aixes retribucions són de les més baixes de tota la comarca. De les més baixes de tota la comarca. I vostès les van eliminar quan van lliberar a tots els seus concejals perquè l'oposició no poguera desenvolupar la seva feina. El meu argument, quan vaig defensar aquesta pujada, justament va ser que qui més ho anava a notar anava a ser l'oposició i que era una manera de reconèixer el seu treball. Així és que, per acabar, entenc que vostè se veig la necessitat de fer una crítica des de les diferències ideològiques dels nostres partits. Però per nosaltres esta és la proposta d'un govern progressista, que són uns pressupostos socials que defensaran sempre la justícia social i la sostenibilitat. Moltes gràcies. Vicente Igor. Gràcies, alcaldessa. Bueno, primero al señor Pep Val. El señor Pep Val, si quiere podemos hablar de los presupuestos del 2015, de 2014, 2013, pero es que estamos hablando del 2020. Ustedes llevan 5 años gobernando. Y lo que no se puede admitir es que nos digan que utilizamos datos falsos, porque el dato que he utilizado en bienestar social no es un dato que me invento, es un dato absolutamente exacto que deriva de la ejecución que ustedes nos han transmitido a fecha 31 de octubre del 2019. Es decir, ¿cómo es capaz de usted decir que yo estoy utilizando, no sé, alguna falacia o un dato? ¿Ese dato nos lo han dado ustedes? ¿O es que sus servicios técnicos lo han hecho mal y resulta que había mucho más gastado? ¿O realmente lo que se han gastado a 31 de octubre del 2019 son 109.434,89 de un presupuesto de 335.000? No es la mitad, es un tercio. Pero ese dato no es mío. Yo no sé, me dice, espere usted a los meses de noviembre y diciembre, que no sé si ustedes han gastado mucho noviembre y diciembre, ese dato lo tendrán ustedes, pero no lo han compartido con nosotros, con lo cual no entiendo. Por cierto, señor Albalá, ustedes cuando rompieron el pacto de gobierno, no sé si usted recuerda, una crítica furibunda de la alcaldesa a su gestión en bienestar social en esa fecha, porque había muchísimo dinero presupuestado que no se había gastado. Eso se lo criticó su antigua socia de gobierno. Ahora están ustedes de nuevo juntos. Ahora se llevan fenomenal. Ahora son capaces de traer un presupuesto. Pero es que cuando nosotros sacamos las deficiencias, ahora conjuntas, antes de usted sola, que se le criticó en su momento, y usted montó en cólera porque le decían que se había gastado y resulta que faltaban técnicos o no sé qué pasaba, usted entonces no decía nada. Pero es que los datos que se dan son reales. ¿Cómo puede decir usted, así, sin más, que nosotros gastábamos más en órganos de gobierno? Vamos a los datos y averiguamos. Miren, en el presupuesto del año 2015, el último gobierno del Partido Popular gastó en órganos de gobierno 135.448,87 € más la seguridad social. Ustedes 293 directo en órganos de gobierno, más 80.000 de personal eventual, más las dietas. Por lo tanto, ustedes respecto al presupuesto nuestro han incrementado un 65%. Ese dato lo acabamos de comprobar. Entonces es muy fácil decir que es mentira cuando en realidad ustedes no sé en qué se amparan. Pero lo que estamos aprobando hoy es un presupuesto que consolida una serie de cosas que me hubiera gustado escucharlas. Me hubiera gustado escucharlas porque eso se aprobó con el voto a favor de Ciudadanos y es suyo, pero nosotros votamos en contra en su momento. Por cierto, ustedes, Compromís, y el PSOE también, pero Compromís concretamente, también votó en contra. A todos los, hemos revisado más las enmiendas, que no vamos a leerlas, pero es muy interesante en qué justificaban su voto en contra de los presupuestos del Partido Popular y justificaban en lo que cobraban los órganos de gobierno. Cuando ahora estamos hablando de 500.000 euros de gastos de órganos de gobierno en un año, con lo cual estamos hablando de que es una barbaridad de dinero en una legislatura. Ustedes están cobrando dos sueldos prácticamente iguales. Los dos primeros años la señora alcaldesa cobra un sueldo que después lo cobrará usted los otros dos, y más o menos, que además, que no lo critico. Eso concretamente no lo critico. Estoy criticando el
que ustedes oculten cosas a los ciudadanos, porque los ciudadanos tienen que saber lo que se está aprobando hoy. Ustedes han hablado teóricamente de una aprobación de un presupuesto en líneas generales, maravilloso, progresista, que es verdad que hay medidas consensuadas, como por ejemplo la lucha contra el cambio climático, que nos parece fenomenal, hay cosas que nos parecen estupendamente bien, la lucha por la igualdad, todo eso vamos a apoyarlo siempre, como ya lo hemos hecho, pero ustedes es que han mostrado un panorama absolutamente idílico, que se ha trabajado para las personas, se entiende que no solo este año, sino los 5 años que ustedes han pasado ya gobernando juntos, con lo cual la gente sabe valorar si lo que dicen ustedes es verdad o no. No es como un gobierno nuevo que dice voy a hacer y si hay un margen de duda. Ustedes llevan 5 años gobernando y aún están sacando cosas de hace 5 años. Es decir, porque aún están comprando. No es que en el año 2013 usted está así, estamos en el 2020. Y yo le pido que mire, que sea capaz de explicar la verdad a todos los que nos están siguiendo, porque aquí hay poca gente, pero nos sigue mucha gente a través de internet y sabe lo que estamos diciendo, y la gente tiene que saber lo que se está votando. Pero es que además este presupuesto es un mal presupuesto. Fíjense que en el capítulo 1, que es el 50% del presupuesto, ustedes han hecho un cálculo de los costes de seguridad social que no nos cuadra por ningún sitio. Es decir, están hablando, se incrementa más el gasto previsto para la seguridad social del capítulo 1 que el cálculo que se hace de todo el personal que hay en estos momentos en el ayuntamiento, esté cubierta o no la plaza, todas las plazas cubiertas o no, efectivamente, más los incrementos. Hemos incrementado los 170.000 de fondo de contingencia si se gastaran en su totalidad, y aún así, aplicando las cuentas, se calcula más de las, o sea, se presupuesta más de la seguridad social. Claro, el capítulo 1 luego les facilita a ustedes hacer modificaciones de créditos. Por eso nosotros, desde el principio, este presupuesto no nos lo creemos. No nos lo creemos, no nos creemos los ingresos. Creemos que va a haber más ingresos. Creemos que hay margen para bajar los impuestos. No nos creemos los cálculos que hacen de capítulo primero. Estoy convencido que van a haber modificaciones de crédito. Se ha hecho una mala gestión en bienestar social cuando usted estaba a su cargo y luego. Porque se ha hecho una mala gestión porque no se ha gastado. No se está trabajando para las personas, para algunas personas de determinado signo político. Y luego sacan pecho de la vida cultural. La vida cultural en nuestro pueblo es sectaria. Los espectáculos es absolutamente sectaria. Solamente tiene que contrastarlo. Es que usted, de verdad, póngase zapatillas y salga a la calle. Hable con la gente. Y entonces verá cómo la traslación de este presupuesto a la vida real no es ni mucho menos la condición, pero además es que es un mal presupuesto. Y cada vez estamos convencidos, más convencidos, de que efectivamente nuestro voto es un voto reflexivo, analítico, analizado y estudiado. Es un mal presupuesto. Ustedes, con este presupuesto, seguramente, no sé lo que van a hacer, pero nos están engañando a todos, creemos, o la previsión no queremos que sea la correcta, no es un engaño, no quiero utilizar el término engañar en término peyorativo, pero es un presupuesto que no se ajusta a la realidad ni de los ingresos ni de los gastos, y por lo tanto es un presupuesto que no podemos apoyar. Vale, ¿alguna otra parábola? ¿Alguna otra parábola? Ven. ¿Alguna? Sí, vale, pues Peval, para tancar. Sí, para tancar. Vale. Que el Partit Popular estiga en contra, afiança que estem convençuts de que portem un bon pressupost per al 2020 per a aquest ajuntament. A veure, que es critique, que anem a tindre més ingressos que despeses, i que això siga la crítica fonamental del Partit Popular, significa que aquest equip de govern està fent una bona gestió. Vaig a tornar a dir, deute zero des del 2016. Este ajuntament, en el Partit Popular, dedicava 300.000 euros anuals a pagar als bancs els interessos dels deutes que ell mateixa havia fet sense haver fet inversions. Únicament en préstecs per a les despeses corrents. Primera qüestió, no s'està pagant ningú deute, no s'està pagant, tenim deute zero i no estem dedicant ningú diners als interessos per a pagar els bancs. Els estem dedicant tots a les despeses d'aquest ajuntament i a les inversions per a la ciutadania. Segona qüestió que hem de dir és que hem consensuat tota una sèrie d'objectius i este pressupost reflexa els
objectius que nosaltres hem marcat de assistència a les situacions de les persones des de poble i de la situació d'emergència del canvi climàtic, i en aquestes apostes anem a fer. Per tant, aquest és el pressupost que portem, i evidentment el Partit Popular no té alternatives, critica i va votar en contra, però no té ninguna alternativa perquè sap que és un bon pressupost i perquè sap que darrere del pressupost n'hi ha una molt, molt bona gestió. Moltes gràcies. Abans de passar a la votació, sí que m'agradaria també afegir alguna qüestió com a alcaldessa i també com a regidora d'Hisenda en este cas. Bueno, primer, donar les gràcies també al grup Ciudadanos per aquest vot de confiança, no?, amb la seva abstenció. Jo entenc que és un vot de confiança de cara al pressupost que anem a executar en, esta, en este any, i les, tota la legislatura anirà en la mateixa línia, en la línia de prioritzar l'emergència social, els serveis socials, els serveis a la ciutadania i la lluita, com hem comentat abans, contra el canvi climàtic. Donar les gràcies a l'equip tècnic que està treballant en este pressupost, moltes gràcies a l'interventor que, bueno, pues, està fent una substitució del titular d'aquest ajuntament en aquests moments, i aleshores també és d'agrair, no, que en poc de temps este pressupost s'ha pogut pues, portar, no, a este plenari. Donar les gràcies a tots els companys i companyes de l'equip de govern. Jo crec que hem fet tots una, bueno, pues una, un exercici, no, de pensar en la ciutadania, en les persones que estan ahí fora, més que en altres qüestions partidistes o altre tipus d'interessos. Jo crec que nosaltres hem prioritzat en el que realment importa, i és la ciutadania de Paiporta. Dit això, jo convide a la posició d'aquest ajuntament a treballar durant aquest any en portar propostes de cara al següent pressupost, perquè les propostes en un pressupost no s'aporten únicament en la comissió d'Hisenda, on s'aporta la documentació que ha d'anar a debat. N'hi ha tot un any per aportar propostes. Jo crec que això estaria molt bé, que començaren a treballar-se des de la posició. Així ho fèrem nosaltres quan estàvem en la posició, i jo crec que això ha sigut el que la ciutadania ha reconegut, i per això estem ara on estem. Creiem que aquest pressupost és més que realista. La crítica que feia, i que això comentaven els companys, no, comentava Peval ara mateix, no, la crítica que feia el Partit Popular era que els sobtava, no, la qüestió dels ingressos, i que pensen que encara anem a tindre més ingressos. Jo crec que bueno, això no és una cosa negativa, sinó tot el contrari, serà positiva, perquè els diners que queden al final d'ingressos podran passar novament a remanent per a continuar fent inversions en el nostre poble, i això no significa que estiguin cobrant més a la ciutadania. Els impostos que s'estan cobrant són els mateixos que el Partit Popular va deixar en l'any 2015. O sigui que, si ara vostès consideren que aquests impostos són alts, imagínense vostès en l'any 2015, quan el poble estava immers en una crisi econòmica molt, molt profunda. Jo crec que l'estalvi que aquest ajuntament està tenint és per la bona gestió, i avui hem tingut una prova en les meses de contractació que hem tingut este matí. Les empreses que pugen a les licitacions sempre fan unes rebaixes en torn al 30%. Això no passava en el Partit Popular. El Partit Popular pressupostava algunes obres per 50.000 euros i les empreses pujaven per 49.950. Jo crec que això és més que sospitós, i nosaltres el que estem aconseguint és fer una molt bona gestió, i l'estalvi ve encara en aquesta bona gestió. Torne a repetir, el nostre interès és donar servei a la ciutadania i tindre un pressupost que done, que pare, que frene l'actual crisi mediambiental i climàtica que ens està assolint en este món, no? I n'hi ha que fer actuacions a nivell local. Dit tot això, repetir-les els agraïments als companys del govern. Passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta del pressupost de 2020. Vots en contra i abstencions. Vale, pues queda aprovat amb els vots a favor de Compromís i PSOE, vots en contra del Partit Popular i una abstenció del grup Ciudadanos. Vale, passaríem al punt número 4, també d'Hisenda i Administració General. Es tracta de l'aprovació de l'aportació a espai del pressupost 2020. Senyora secretària.
Vale. La proposta dictaminada simplement és dir que se proposa l'aprovació de l'aportació municipal a l'entitat pública empresarial Espai per a l'exercici 2020 per un import de 2.230.891 € en 99 cèntims. Vale, pues, Peval, per a comentar. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Vaig a repetir l'apartat del punt anterior del pressupost. Val? Hi ha un augment en concret l'aportació de l'Ajuntament a l'empresa pública d'Espai passa a 2.230.000 €, un 20% respecte al pressupost del 2018, perquè necessita de majors recursos. S'augmenta respecte al 2018 335.000 € i que se justifica bàsicament en la dotació de majors llocs de treball. En concret, són 9 persones que s'amplien i reforcen els serveis de neteja viària, de jardineria, de neteja d'edificis, d'obres i també el tema de baldeig, de arreplega de mobles i trastos vells. És important també dir que des de 2015, en el que l'actual equip de govern coordina la empresa pública Espai, s'encarrega també de la gestió i la coordinació de tota la brigada municipal, de tot el treball també que els empleats d'aquest ajuntament realitzen en el carrer, en la via pública. Es dona el cas també que aquesta brigada va disminuint i n'hi ha un acord tàcit per tal de que les jubilacions que es facen en la brigada són ampliacions de manera directa o indirecta després en Espai. Ara mateixa aquesta ampliació a 9 persones està justificada perquè en els últims anys han hagut 3-4 jubilacions, si no recorde mal, i per tant era necessària una millora però també una substitució de personal que estava treballant i estava actuant en la via pública. En concret, se coordina tota la brigada i tots els programes d'ocupació que des de les distintes administracions administra o demana l'Ajuntament, com són els programes de l'Encor d'ocupació, els programes d'Avalem Joves, de l'Empujo o Treballadors Agraris en els mesos d'agost. Per tant, creguem que està més que justificada aquesta aportació, aquesta ampliació d'aportació a l'empresa pública en Espai. Vale. ¿Alguna altra paraula, Vicent Igor? Gràcies, alcaldessa. Bueno, a nostre grup no li cabe ninguna duda que Espai necesita más medios, el pueblo está más sucio que nunca, se nota que falta mucho, pero no podemos apoyar esta transferencia porque deriva del presupuesto que acabamos de votar en contra, por lo tanto votaremos en contra también. Maribel Albalat. Sí, no me vaig a repetir en el que ja vaig argumentar en el punt anterior ni en tot el que ja ens ha comentat Pep, però dir que està més que justificat en aquest increment de personal i com no revertiran una millora dels serveis, i el grup socialista votarà a favor. Vale. Alguna altra paraula? Pues passem a la... Sí, Pep Val. És que no me puc aguantar quan diu vostè que està més brut que... Ai, perdona. És que creia que havia dit que... Pues tens la paraula, Mati. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Siguent en lo manifestat anteriorment, s'anem a estendre també. Sí que és de veres que mos ha arribat per les veïnes i els veïns que Paiporta està bruta. Entonces esperem que, en fi, que anem a estar ahí com anteriorment ho hem dit. D'acord? Vale. Gràcies. Vale. Pues ara sí, Peval. Val, a veure, per contestar a la crítica fàcil de Paiporta està més bruta que mai. A veure, vaig a donar simplement una dada. En el 2015, quan entrarem a l'equip del govern, n'hi havia un camió grua que estava aparcat 4 mesos en el que era abans l'aparcament del poliesportiu. Val? 4 mesos el camió de baldeig parat, sense que no isquera al carrer. Actualment n'hi ha 2 camions Cuba. Uno que es va reparar immediatament i que està continua, i un altre que es va comprar per la empresa pública Espai, ¿vale? I ara, i fotos de rates n'hi havia quan vostè estava en l'equip de govern i ara n'hi haurà el mes que ve, ¿vale? Si me va a traure fotos, o sea, és la crítica fàcil.
demostrem que ara n'hi ha molts més mitjans. Quan entrarem n'hi havia dos màquines agranadores xicotetes estropeades que no eixien al carrer. Els conductors de les màquines agranadores anaven en granera agranant, val? Ara mateix n'hi ha tres màquines de doble i quàdruple capacitat que estan en el carrer diàriament, i el que portem avui al pressupost i l'aportació és que aquests serveis augmenten. Per tant, no puc dir, a veure, del que es tracta és de que cada vegada la neteja millore i que fem partícips a tota la ciutadania de mantindre net el nostre poble. Vostè no col·labora absolutament en la seva crítica fàcil, que únicament està dirigida a la crítica política, perquè és únicament és el seu objectiu, no és que ni Paiporta estiga millor ni que estiga pitjor, no, no dona ninguna alternativa, diu Paiporta està més brutal que mai i ja està, i en això acaba, i ho repeteix com si fora el rosari de l'aurora, o sigui, vinga, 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 continue vostè aixina, que per ahí va fos perfectament. Molt breu, per favor, perquè havien acabat el torn. Mire, vamos a ver, tendrá que hacérselo ver o hacer ver al gerente que a lo mejor está elegido por ser un antiguo concejal socialista, porque si tienen ustedes más medios, gastan más dineros y el pueblo cada vez está más sucio, tienen que hacérselo ver. La foto no es de una rata, las ratas circulan mil veces. Esto es del domingo pasado. Esto es una foto porque los vecinos vinieron, la hice yo, al lado de los contenedores de la Plaza Mayor, un retrete roto y un montón de cosas, y me decían, por favor, ¿puedes hacer algo? Yo les decía, hay una aplicación en el ayuntamiento, les pasé la aplicación, por favor, llamar y tal. Estuvo días y días y días el retrete y los niños jugando en el retrete roto en la Plaza Mayor. Esto es un ejemplo del sábado, pero ¿cómo pueden negar ustedes la evidencia? El ciudadano lo acaba de decir, que estamos recibiendo críticas de la gente. Háganselo ver, gastan más dinero, ponen más medios y cada vez el pueblo está más sucio. Lo de las ratas ya es un espectáculo, pero eso no lo voy a sacar. Y no es crítica. Oiga, mis hijos viven aquí y yo salgo por la calle y mi mujer vive aquí y yo tengo amigos que vivimos aquí, y al final el que la calle esté limpia es una cuestión de supervivencia, de necesidad y de higiene. No es una cuestión solo de hacer política, pero nuestra función no es limpiar la calle. Nuestra función es decirles que ustedes gestionen mejor y la limpien, y por lo menos que atiendan a la gente y escuchen y que se crean lo que dicen. Vale, continúen en esa línia, senyor Ibor, i un apunt, a lo millor si no s'hagueren retallat tant en educació en el passat, tindríem una població encara més... Llevan 5 años, no podrien limpiar... Continue per ahí, claro que serà l'única sí, crítica que mos podrà claro fer a este equip de govern, serà l'única crítica que podrà vostè fer, perquè... Molt bé, bueno, passem a la votació del punt. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? I abstencions? Vale, pues com abans, vots a favor de Compromís, Partit Socialista, Partit Popular en contra i una abstenció de Ciudadanos. Queda aprovada la proposta i fins així el ple d'avui. Moltes gràcies.